Som davant de Cala Amorós, casa d'una de les famílies més benestants de Porrera. L'habitatge es manté en gran part tal i com era. Aquesta família no va exercir la seva influència únicament a Porrera, sinó que també es va implicar en grans projectes de fora vila i va ser partícip de l'arribada del ferrocarril a la comarca. Així doncs, els prohoms d'aquestes grans famílies exercien el seu poder tant dins com fora de Porrera. Entre d'altres il·lustres del poble, trobem que 3 famílies de Porrera van col·laborar en la construcció del Teatre Fortuny de Reus i un fill de Cal Pellicer va ser un dels fundadors de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona. Tot això va canviar el mes de juny de 1893, quan es va trobar un cep infectat per la filoxera a la Solana de les Viudes. 3 anys després, la vinya de tot el terme municipal patia la malaltia. La filoxera va aparèixer a França cap al 1860, importada d'Amèrica. Els ceps americans són resistents a aquesta malaltia, però n'eren portadors i van contaminar els ceps europeus molt sensibles a patir-la. La plaga es va anar estenent per tota Europa a ritme natural d'uns 30 quilòmetres per any, i de mica en mica anaven sortint nous focus d'insectes transportats involuntàriament per l'home. La davallada de preus en el sector vinícola havia començat uns anys abans que la filoxera aparegués aquí. Els països productors de vi de la resta d'Europa ja havien anat replantant les vinyes mortes amb peus de ceps americans, de manera que quan la plaga ens va afectar, a França i a Alemanya ja s'estaven refent i produint de nou. Tot i que les grans finques ja s'havien anat dividint per temes d'herències i altres interessos, el desastre que provocà la filoxera va empobrir totes les famílies de Porrera, minvant la població en pocs anys, obligant a afrontar treballs de replantació molt costosos i forçant a aquells poderosos clans a vendre part de les seves terres. Així, entre els anys 1900 i 1950, part de la terra va passar a repartir-se entre més propietaris. Actualment, als baixos de Cala Amorós, hi trobem la sala de criança del celler Ardèvol i Associats. Des d'aquí, i just davant, hi ha un testimoni de l'antiga església, la cantonera de pedra vermella i l'espitllera d'esguard. El proper punt el trobarem pujant i girant a mà dreta fins al final del carrer de les Escoles.